Molt bona tarda. Us dic amb una mica d'emoció que dirigeixo a vosaltres, perquè quan em van demanar que fos padrina de les vostres, promocions, tant d'educadors socials com de treballadors en el camp social, els pers amb infància i adolescència, amb bellesa, totes aquestes gran vessants diferents del treball social, em va fer il·lusió. Però al mateix temps vaig pensar que jo sóc padrina de diverses persones, a l'edat ja fa que un pugui ser padrí. Sempre em va semblar que quan era padrina jo tenia un compromís, vaig contraure un compromís amb els fiols, sens dubte. Jo voldria complir aquest compromís recordant-vos a vosaltres els valors que crec que heu de tenir sempre presents com a professionals en els diferents camps de treball social. Crec que amb les immenses possibilitats, perquè jo n'he trobat moltes i que penso que no els acaben mai, de treballar i les possibilitats que tindreu de treballar en els diferents camps i la importància que té que en un moment determinat de la vostra vida pugueu influir en un camp més polític, i és molt important perquè portareu un bagatge del coneixement diari de les persones que han acudit als vostres serveis o vosaltres heu anat amb diferents missions d'educador o que sigui. Jo penso per això que feu el que feu, assumiu les responsabilitats que assumiu, tingueu la dedicació que tingueu, sempre tindreu davant persones. No oblideu mai. Treballeu per les persones i amb les persones. Els vostres coneixements us donen instruments que us permetran desenvolupar-vos i créixer com a professionals. Són instruments molt vàlids i imprescindibles, però si no teniu sempre present que cada persona és única i irrepetible. És a dir, si no partiu de l'arrelament humanista de les vostres professions, potser sí que pal·liareu situacions de carència, però molt probablement el vostre treball serà incomplet i també el grau de satisfacció de les persones que heu pretès ajudar no serà del tot satisfet. Per mi, l'arrelament humanista es fonamenta en un fet incontestable. Cada persona té un valor per ella mateixa. I per això cada persona mereix un respecte en la seva individualitat. Això ha sigut sempre molt important, però ara més que mai. Cal tenir això molt present, sobretot en aquells moments en què hi ha el perill de parlar del que toca a cada persona més que del que necessita. Alhora som conscients que tota persona té una llibertat condicionada. Professionalment actuem en situacions de conflicte, de carències, siguin de l'ordre que siguin. Generalment, les persones no són com són ni els hi passa el que passa perquè ho hagin buscat. I per això també sabem que abans de fer un diagnòstic necessitem fer un bon estudi de la situació, de l'ambient i dels condicionants de les persones, del grup o de la comunitat en la qual volem incidir. I això canvia radicalment la mirada sobre la nostra feina. No som jutges que sentenciem el que convé i el que no convé a unes persones anònimes o a una comunitat determinada o a un grup de nois i noies amb els que treballem. No tots són iguals. Si creiem en el valor de les persones, aquesta haurà de copsar que no és un número més, que és el centre de la nostra tasca, és el més important del nostre treball. Un pla de treball, un bon treballador social, s'ha de fomentar en l'humanisme. Cada persona és única i com a tal ha de ser tractada. Parlo d'humanisme perquè aquesta actitud de respecte al valor individual de cada persona només és possible i real si surt del nostre interior. No parlo de tècniques, parlo de principis, de manera de ser. Principis que també tenen aplicacions concretes i conseqüències en la manera de fer. Això no és fàcil, però hi ha diverses maneres de fer que ens ajuden a no perdre mai de vista aquest referent. Primer, cal escoltar. Per mi és el més important. Per a nosaltres, els que treballem en el camp social, escoltar és la manera de començar l'atenció a qualsevol persona, d'orientar un grup o de fer un treball comunitari. Si no s'escolta, el resultat no serà bo. Després cal acompanyar.
És a dir, després d'escoltar, parleu. Però digueu només el que pugui ajudar en aquell moment. No el que toqui dir. El que és de manual. Massa vegades tenim ganes de dir les coses per quedar bé. Pensem més en la feina que ens toca fer que en les persones a les que va dirigit el nostre treball. Certament, no podem oblidar mai la vessant professional de la nostra feina, la necessària distància que hem de prendre per ser lúcids en les nostres decisions. Però això no ens ha de portar a oblidar que tenim al davant una persona única. I el que li diguem serà efectiu si està expressament dirigit a aquella persona i al seu tarannà. No es tracta d'alliçonar ni d'empènyer la gent cap a la direcció correcta. Es tracta d'acompanyar. I torno al principi. Acompanyar només és possible si escoltem. No hi ha una paraula tancada per cada cas. Només aquella persona que hem escoltat, quan li parlarem, començarà que ens interessa. Per això cal saber triar sàviament el llenguatge i els gestos. El nostre llenguatge ha de permetre apropar-se a la gent i no crear barreres entre els altres i nosaltres. Un llenguatge que connecti amb els altres i els faci sentir que el nostre missatge és només per ells. No oblideu mai que només podem comunicar de veritat allò que sentim de veritat. Les persones són subjectes de drets. Sovint la nostra feina resulta menys eficaç perquè els drets fonamentals de moltes persones no estan garantits. I tots sabem que aquesta mancança de drets les estem vivint avui a Catalunya. El nostre país té la legítima aspiració de créixer en riquesa, però aquest enriquiment no serà real si simultàniament no disminueix la pobresa. És a dir, l'enriquiment no serà real si a més creixement econòmic no equival a més drets socials. I no es tracta d'abocar recursos per tapar forats o de quedar bé de cara a la galeria. La pobresa és un problema polític que només té solució si es canvien els mecanismes que engendren i perpetuen les desigualtats. En definitiva, si es garanteix a tothom que podrà exercir el seu dret a l'habitatge, a la salut, al treball, a l'educació, per citar només alguns d'aquests drets. I una mirada una mica més àmplia, el món i nosaltres. El més greu és que quan dirigim aquesta mirada cap a la resta del món, els problemes s'amplifiquen. Les desigualtats que veiem a casa nostra només són una petita part de les desigualtats que hi ha al món. Són una mostra de la injusta distribució de la riquesa a nivell mundial i de la manca de possibilitats que té gran part de la població per desenvolupar-se o per poder portar una vida digna als seus països. Fa generacions que els països pobres, jo ho he vist, ens proporcionen recursos naturals i mà d'obra per satisfer les necessitats d'Occident. En canvi, no ha augmentat la seva riquesa. I els països on s'han creat noves riqueses no han estat capaços de repartir-la. No és d'estranyar, doncs, que per molts l'única solució sigui arriscar la vida per acostar-se com sigui a picar les engrunes de l'opulència del primer món. Però torno aquí. La dinàmica perversa que hi ha aquesta desigualtat entre països no deu tenir alguna cosa a veure amb els criteris i valors que sovint imperen en les nostres societats avançades? Hi ha un abisme entre aquests valors i la necessitat de fer passar per davant de tot el valor únic i insubstituïble de cada ésser humà. No podem prescindir del que passa en el món, però tampoc prescindir del que passa en el nostre país, a la nostra ciutat, al nostre veí. Contemplar el planeta no ens eximeix d'atendre la persona en què està al nostre costat. Són aquests els punts de referència que us convido a tenir en el vostre treball i en el vostre compromís personal i professional. Un compromís que es completa amb l'exigència a les administracions perquè prioritzin el desplegament de les polítiques socials, començant per donar cobertura a aquells que més ho necessiten. Les polítiques socials són una exigència ètica, una exigència íntimament lligada a la justícia. És a dir, fer el que calgui fer perquè els drets socials siguin drets reals per a tots. I acabo. Acabo destacant el privilegi que tenim molts de nosaltres. El privilegi de dedicar-nos a una professió que ens agrada, que vosaltres heu triat, que us donarà moltes possibilitats.
i que la feina que fareu us satisfarà. Tenim també la sort de treballar en equip, segurament treballareu en equip. I teniu la sort de tenir una feina on el vostre objectiu és que el món sigui millor. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero encoratjar-vos en el vostre treball. Tots els que esteu aquí teniu davant una tasca ingent i potser inabastable, però com ja he dit, moltes vegades cal començar per escoltar i si més no, escoltar almenys ens farà més savis. Moltes gràcies.